secretària que any a any hem aconseguit. Cristina Borràs és la nova primera secretària de la Comissió Executiva Local del PSC al municipi. Això és així després que sortís elegida en la votació realitzada en el marc de l'assemblea que l'agrupació local va fer divendres a 8:15 de la tarda a la Casa de la Vila de l'Hospitalet de l'Infant. En aquesta assemblea, en primer lloc, es va fer l'elecció de la mesa i es va presentar l'informe de l'anterior executiva local. Tot seguit es va presentar la candidatura a la nova executiva i el programa. Un cop presentat, es va procedir a les votacions. En aquestes votacions va sortir elegida la nova executiva local per 13 vots a favor, un en contra i una abstenció. Així, a partir d'ara, la comissió executiva queda així. Cristina Borràs és la primera secretària, Germán Garcés el president, Alfons García ocupa l'àrea de política municipal, Miguel Ángel Garcés l'àrea de comunicació i sistemes d'informació, Joaquim Gràcia l'àrea d'organització i administració, Àngels Pérez l'àrea de cultura, Àlex Pardo l'àrea de joventut i esports, Elena Pérez l'àrea de la dona, Enrique Molina l'àrea d'immigració i Jesús Raval i Antonio Tejón seran els vocals. Amb aquests noms, doncs, queda constituïda la nova executiva local del PSC al municipi.